nom científic és Vitis vinifera. El nom científic no, el nom normal i corrent és parra en català, és parra en castellà i en català és vinya. L'origen és el Mar Negre, que està just aquí. Serveix per fer panses, oli, vi, blanc o negre, mermelada, oli. No me acuerdo más. y ya está. Parlant de ses magranes. El nom científic de la magrana és Marum granatum entre els magraneres, Punica granatum. Ve del nord d'Àfrica i d'Àsia. Ajuda a prevenir la diarrea i l'hemorràgia. Ajuda a baixar la febre i a curar les angines. Té menys del 70% d'aigua. Té una gran quantitat de vitamina C. És una fruita amb moltes poques calories. I es pot menjar tot solo con diferents receptes. El magraner fa flors vermelles I li diuen el rei de la carn. Jo parlo dels caquis. I els caquis té 80% d'aigua. I el caqui té moltes calories i proteïnes. I els caquis creixen 12 metres d'altura. I la crosta del caqui és marró. I el caqui és algo lent al primer anys. I la vitamina és A i O. I d'origen és Àsia. I el nom científic Diospyros caqui. El nom de la fruita és la mandarina. El nom científic és Citrus marinus. Estava en Àsia. Amb 1.600 espècies. Té vitamina C. I és un poc bona. El nom és la castanya. I el nom científic és la castanya sativa. El país és en Àsia. I les penes necessiten molta aigua i no poden estar a la neu.
nous. I els nous científics és Cari i Londinensis. I està al sud d'Europa. Està aquí. Al sud d'Europa i a l'oest d'Àsia. Información. Informació interessant. La nous és un fruit sec. Té alto valor. És nutritiu. Té proteïnes. És interminal. I fan aceit i és gras. És un arbre gran i té un tronc gros. I la gorreta és Vale, deixa. Se diu pistatxo i el seu nom científic és Pictàcia vera. Vitamina A, calci, magnesi i és molt bo per al cor. Són originàries d'Àsia. També se pot menjar de moltes coses, croats, salats, normals i molts més. 3 punts tindrà. La fruita és el rei i el nom científic és Vitis vinifera. Té vitamina C i vitamina B pur. Està per Àsia i és important. Se pot fer vi i mermelada. També té potassi i magnesi. Sí. El nom és codonyer, el nom científic és Codonyac oblonga. Té vitamina C i està per el sud-oest d'Àsia, per aquí normalment. I és ric en sals minerals. El codonyer és ric i podem fer compotes o el famós codonyac i el podem bullir les llavors amb aigua fins a aconseguir una gelatina que és bona per cuidar la pell. I
tractar el mal d'angines o la inflamació dels ulls. El nombre és cacauet i el nom científic és Arachis hippogame.